with you, but in pain. 'Cause this thing is I'm with you, but not in you, in the place I should be. La biciseta em parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veiem passar. Siset, que no veus l'estaca on estem tots lligats. Aquí es viu amb molta passió el rugbi, els seguidors estan molt a sobre. Venir a jugar aquí és difícil pels rivals, és un estadi molt calent, els seguidors són increïbles. I molt de temps no pot durar, segur que tomba, tomba, tomba. C'est toujours une émotion particulière, c'est vrai que... Sempre suposa una emoció particular, ens recorren calfreds pel cos, perquè de fet, quan jo era menut, ja sentia aquesta cançó aquí a l'estadi. És una cançó forta. És una cançó que aquest club sent amb molta passió. Però Siset, fa molt temps ja les mans se'n van escorxar i quan la força se me'n va, ell és més ample i més gran. Ben 7 segles... L'himne de l'estaca s'adapta ben bé al combat que porta el rugby. És segur que nosaltres som orgullosos d'ésser català. Tots ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. A l'estadi Aimé Giral, a Perpinyà, s'hi viu un ambient únic cada vegada que l'equip local, l'USAP, salta al terreny de joc. Al voltant d'aquest club s'ha format una aureola d'identitat catalana que va més enllà d'un simple equip de rugbi. L'USAP fédère toute une région, la Catalogne Nord. Toute personne qui vit dans la Catalogne Nord est quelque chose que és darrere l'USAP. La gent expressa els seus orígens i cultura a través de l'equip de rugbi. Porten els colors, canten, porten la bandera de la cultura catalana a l'estadi. Per tant, és una cosa més que un equip de rugbi. L'USAP est poussé par tout un peuple. L'USAP és un equip que està empès per tot un poble, i quan tens tot un poble al darrere d'un equip, ets més que un club. Ets una identitat. Et converteixes en una cosa molt gran. Une grandeur. L'USAP per jo és una identitat, la identitat de Catalunya. I jo, quan era petit, som vingut aquí amb el meu pare i sempre m'ho ha dit que l'USAP era la cosa que representava més la Catalunya aquí a Perpinyà i això s'atrapa pas dins les altres equipes.